El meu gènere ha afectat la meva forma d'exercir i d'investigar. Sembla que no siguis prou vàlida, no? I sempre has de justificar més que la resta la teva tasca dintre el món de la recerca. Jo me'n recordo que jo volia tapar qui jo era en veritat. Vestiré d'una manera supermasculina perquè així no pensaran res de mi que no siga el que jo estic contant amb el meu treball. És normal que cada vegada que ens creuem agafant-te per la cintura, no? No? Són aquestes coses que dius, home... Em dic Alba Garzón. Soc la Xenia Aymeric. Mònica Serla Arroyo, tinc 32 anys. Jo sóc la Blanca Panillo Castillo i els meus pronoms són ella. Sí. Ella. Treballo a l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia i aquí soc Senior Researcher i Ramon i Cajal. Soc tècnica en conservació i restauració de béns paleontològics. Física d'altes energies i en ones gravitacionals. I estic estudiant l'efecte del canvi climàtic en la salut i factors socioeconòmics. L'efecte tisores és un efecte que trobem a acadèmia, a ciència. Sobretot en carreres biomèdiques, estan altament feminitzades en els primers cursos d'universitat i aquesta feminització va tendint a la masculinització a mesura que avança la carrera investigadora. No tenir finançament, no tenir oportunitats per avançar a posicions de lideratge. Les qualitats que es reconeixen són qualitats que en general estan més masculinitzades. Llegir una candidatura, veure que només un dels requeriments no el complia i ja pensant que no seria elegible. Totes les dones investigadores, o la majoria d'elles amb les que jo em relaciono habitualment, totes tenen el síndrome de l'impostora, que tinguis la sensació que tu no estàs prou preparada o que si ho estàs ho hagis de demostrar molt més perquè d'entrada ets una dona, no? Vaig tenir el meu fill a Alemanya i a sobre se'n va juntar, com a molta gent, a l'època Covid. I jo em vaig trobar a Alemanya totalment sola, amb un fill i tirant endavant la meva carrera investigadora, perquè no tenia família ni a ningú. Bueno, el problema no és la maternitat, el problema és com gestionar la maternitat dins dels sistemes de recerca i en els centres de recerca. No pots estar al mateix nivell que un home si estàs 9 mesos, que no estàs al 100%, i després tots els mesos de després que tampoc pots estar al 100%. I tot afecta. La ciència és una lliga que has d'estallar. Llavors és molt difícil escalar. Al llarg de la meva vida m'han passat, malauradament, 2 casos d'assetjament. Sembla que si estàs en un entorn universitari de recerca això no pugui passar, i passa i molt, i a més està molt normalitzat. L'estudi s'acabó, Enough is Enough. El vam crear amb Women in Global Health. Els resultats van ser no sorprenents, per desgràcia, però sí que molt impactants. 3/4 parts de les dones havien patit un abús sexual o assetjament. El típic iceberg, no?, de l'assetjament, doncs clar, les coses que estan a dalt de tot de l'iceberg, doncs tothom té clar que allò és assetjament, però el que està sota l'aigua de l'iceberg, que és el que costa més de veure, això també passa, i és el que crea l'ambient perquè passi el de dalt, no? Tens por, clar que tinc por. He lluitat moltíssim per arribar on estic, no? Tens por de que t'ho arrebatin i que sentir-te tu, o sigui, que tu siguis la culpable de lo que t'acaba de passar. El que hem fet és parlar entre nosaltres, i si ho denunciem sabem que pot anar en contra nostra, però nosaltres ho sabem. Moltes dones ens deien que tenien por a que aquesta persona els hi fes suspendre exàmens. S'ha d'assegurar que hi hagi una anonimització del procés i també que s'actua amb contundència. Sentir-te recolzada a la teva feina i saber a qui has d'anar quan et passa alguna cosa és clau. Idealment, una recerca lliure de masclisme seria una recerca on el gènere no hauria de ser un determinant, on es respecta tothom, on s'escolta tothom. Ha de ser una prioritat que els equips siguin diversos per al propi benefici del grup. És el propi benefici de la ciència. Encara queda un gran camí i un gran esforç. Mai aconseguirem grans fites, però sí petits canvis que a l'igual rimen a favor i anem omplint una platja a base de grans de sorra, no?